5% dels vots. Per tant, nosaltres tenim moltes esperances d'aconseguir bons resultats en aquests municipis. Ara bé, la missió que ens proposem des de l'executiva regional del Camp de Tarragona va més enllà, va en el sentit de consolidar el que ha de ser solidaritat catalana, no sols al Camp de Tarragona, sinó a tota la nació, que és un moviment que generi complicitats en el conjunt de la ciutadania per tal d'aglutinar l'independentisme per la via democràtica i portar finalment la nació a la plena sobirania. Aquest és un treball ardu, serà llarg, difícil, però el farem amb entusiasme i amb il·lusió, que al capdavall Solidaritat Catalana per la Independència és el partit de la il·lusió independentista. És el partit de l'esperança, i és el partit de l'esperança perquè en aquests moments tenim el més important en política, tenim la credibilitat. Nosaltres farem aquest moviment i no enganyarem a ningú. Per això, abans apuntava en Santi Miell, el coordinador a la Regional de Girona, que no aspirem ni a prebendes, ni a cadires, ni a quotes de subsistència, a diferència del que ens tenen acostumats les forces polítiques tradicionals. No farem com aquests independentistes que després, amb una representació ridícula, aspiren a presidir aquests òrgans espanyols que són les diputacions provincials. Això no ho farem. I en conseqüència, com us dic, no enganyarem a ningú. Serem la força potent de l'independentisme que portarà al Camp de Tarragona i a tota la nació, al país, a la plena llibertat. Moltes gràcies. Visca Catalunya. Activant la coordinadora regional de Tarragona.